Bé, doncs, molt bona tarda a tothom. En aquest que és ja el darrer diàleg del cicle Nusos de la Democràcia que hem dut a terme des de l'Observatori Social de la Caixa, des de la Fundació Ernest Lluch. Per tant, sigueu molt benvinguts i moltes gràcies. Avui parlarem d'un tema gros i a veure fins on són capaços d'entrar, perquè hi ha molta teca, que és el nus, parlant de nus, doncs el nus camp-ciutat-metròpoli, i dèiem les implicacions democràtiques de la gestió del territori. Per parlar d'aquest tema tenim a dues persones complementàries i de perfils diferents que ens fa molta il·lusió que ens acompanyin avui per raons diferents. Tenim entre nosaltres l'Oriol Nelo. L'Oriol és geògraf especialitzat en estudis urbans i en ordenació del territori, és professor de geografia de la Universitat Autònoma i ha estat director de l'Institut d'Estudis Metropolitans de Barcelona, diputat al Parlament, secretari de Planificació Territorial del Govern de la Generalitat i dirigeix el grup de recerca sobre energia, territori i societat. Ha estat ponent, ha estat professor convidat a múltiples universitats, a Manchester, a Venècia, a Sassari, conferenciant en múltiples països, Brasil, Itàlia, Gran Bretanya, etc. I té un llarg conjunt de publicacions que els convido que llegeixin. Moltíssimes gràcies, Oriol, per acompanyar-nos avui. I amb l'Oriol tenim a la Vanessa Freixa. La Vanessa, diem que és activista i dinamitzadora rural. Activista moltes vegades és la gent que és capaç d'explicar-se i de posar en qüestió el pensament de molta gent, i la Vanessa ho fa molt bé. Ella, a més, és il·lustradora. Va ser directora de l'Escola de Pastors de Catalunya i d'una associació que es deia Obrador Xisqueta, que es va impulsar a partir d'una empresa de la que és cofundadora, que és Muntanyanes, que treballaven sobre la dinamització rural des de una perspectiva molt pluridisciplinària. Ella viu a Rialp i, per tant, ha fet un viatge llarg per acompanyar-nos aquí i li estem molt agraïda, i veuran que té una visió molt complementària a la que normalment tenim nosaltres aquí, els capitalins. I, per tant, Vanessa, moltes gràcies per acompanyar-nos. Com sempre, això és un diàleg. Saben que veuran un diàleg i que al final poden fer preguntes, que els recollirem sempre per escrit i que quan acabin la seva conversa els hi traslladarem des d'aquí mateix del faristol. I com que el que volem és escoltar-los amb ells, jo els hi dono la paraula. Oriol, Vanessa, moltes gràcies i endavant. Molt bé. Moltes gràcies per aquesta introducció. Em sembla que em correspon de començar, suposo que és per allò que li diuen el triste privilegio de l'edat. Fem-ho així. Deixeu-me abans que res agrair molt cordialment l'amable invitació de la Fundació per ser aquí avui amb vosaltres aquesta tarda. És per mi un goig, és un goig de ser-hi per moltes raons, per la significació del cicle que avui s'acaba, per poder compartir amb vosaltres algunes reflexions sobre un tema de tanta importància com aquest de la ciutat i territori a Catalunya, també, si em permeteu un punt una mica més personal, pels lligams que de fa tants anys m'uneixen a la família Lluch. Comencem, si us sembla. Ens proposen de parlar de camp i ciutat. Camp i ciutat, metròpoli, interior. Molt sovint a Catalunya s'ha percebut i s'ha explicat el territori a partir d'aquesta dualitat. Hi ha una Catalunya urbana, hi hauria una Catalunya rural. Aquesta Catalunya urbana, aquesta Catalunya rural tindrien diferents característiques i a vegades potser podríem pensar tenen diversos interessos contraposats i una relació no sempre harmònica, no sempre coincident. Gaziel, recordeu a les viles espirituals, imaginava aquell marcià que arribava a Catalunya i sobrevolava el país i deia, però quina meravella de país, quina cosa més preciosa, i anava volant i de cop veia una taca infame, com una espècie de claveguera informe, pestilent, i que era la ciutat. Com és possible que aquesta gent que han fet un país tan preciós
hagin pogut fer una cosa tan horrenda. Una cosa que emmalalteix, que perverteix, que degrada el país. Hi ha hagut aquesta visió. I n'hi ha hagut d'altres en la línia contraposada. I del que la Vanessa i jo us voldríem parlar és de la realitat d'aquesta, fins a quin punt aquestes percepcions es corresponen o no amb la realitat. I per començar, podríem, ja que som a la Fundació Ernest Lluch, podríem recordar un episodi. A l'any 70, l'Ernest Lluch, molt jove encara, juntament amb dos companys, amb Josep Maria Carrera i Eugeni Giral, varen publicar un text que va fer molt soroll. Un text que van titular gairebé un manifest comarcalista. Era el moment aquell, a inicis dels anys 70, en què la concentració de població i activitat sobre el territori a Catalunya havia arribat al punt més alt. En aquell moment, en l'àmbit de la Corporació Metropolitana, de l'antiga Corporació Metropolitana, els 27 municipis a l'entorn de Barcelona, s'aplegava sobre un 2% de la superfície de Catalunya el 50% de la població. I com a reacció a aquesta realitat van sorgir amb molta força aquells corrents que reclamaven un major equilibri territorial. Equilibri territorial entès com tornem a repoblar el territori de la manera més homogèniament possible. L'Ernest i els seus companys, davant d'aquestes posicions, deien això és una quimera. És una quimera del tot inassolible. I el que cal, en tot cas, és aconseguir que des de tot el territori es pugui accedir d'una manera enraonadament equitativa a la renda i als serveis. I llavors van anar un pas més, i això és el que els va fer particularment polèmics, i com que això no ho podrem assegurar amb els recursos que tenim a tot el territori, hi hauran d'haver, Vanessa, unes comarques a tancar. Hi haurà unes comarques que les haurem de dedicar a la ramaderia extensiva, al forest, a la segona residència. Això va generar una polèmica enorme. En Josep Iglesias, que era el geògraf reusenc, que, com recordeu, havia sigut el secretari de la ponència de divisió territorial del Pau Vila, s'exclamava: tots hi perdríem enormement amb aquesta proposta, tant en el sentit material com en l'espiritual. Puig que hi ha unes comarques predominantment muntanyenques, les teves, que venen a constituir una mena de reserves de la raça, les quals van enviant contingents humans a la plana i sobretot els cafarnaüns ciutadans. L'aportació d'aquestes comarques renova les velles mares i conserva tant com pot les essències racials cada vegada més trontollades. L'igualitarisme comarcal per un costat, els altres dient comarques a tancar, d'això fa 50 anys. Em fa pensar, puc afegir ja, no era una bestiesa tampoc el que estava dient així com parlem d'aquestes, perquè en el fons el que estava parlant era el tema de les arrels, de fet, que penso que a dia d'avui és una de les mancances principals que patim com a societat. Jo, tot i que vaig néixer més tard d'aquest article de l'Ernest Lluch, jo recordo moltíssim un informe que va fer la Caixa de l'any 81, que ja parlaven des d'aquí, de fet. I a més, en aquest cas, 40 anys més tard d'això, realment s'ha complert aquesta especialització dels territoris rurals. Clar, en aquell moment parlaves del 50%. Avui en dia a Catalunya el 90% de la població està en el que seria principalment les àrees urbanes, el 90% de la població. Això vol dir que 3/4 parts de Catalunya hi ha una despoblació molt important i això el que ha produït és una cosa molt bèstia que no ens hem donat compte gairebé fins ara, i no tothom, evidentment, que és una desconnexió profunda cap al món rural, però no cap al món rural que visitem, més o menys sovint, i en aquest cas una part de la població privilegiada que pot fer-ho, sinó una desconnexió dels valors del món rural, que ara més que mai seran tan necessaris. És el que reclamava el Pau Vila, perquè ell era visionari, de fet, en donar valor en el coneixement i en les pràctiques de lo rural, d'acord? Perquè
tot això també és fruit de canvis econòmics, no també, és fruit d'uns canvis econòmics que condueixen a buidar l'entorn rural i portar la gent cap a la ciutat, i a més amb una estratègia que molt perversa i que a mi em fa molta pena, de dir-ho d'aquesta manera, perquè tot això va acompanyat d'un menysteniment, d'un despreci absolut de la gent que venien del món rural, perquè era una gent que es considerava que no tenien els coneixements adequats per a aquella vida moderna que es propugnava, i això, que va durar moltíssims anys, ha deixat una petjada molt fonda en el caràcter de la gent, fins a tal punt, que són llocs molt poc propositius en general, i que han permès una cosa que també s'anunciava, quan en aquest cas l'Ernest Llucs proposaven que fossin aquestes, jo parlaria com de comarques més aviat com d'aquests serveis sacrificades o més que res com que serveixen de fet a la ciutat, el que va provocar és que ens deixéssim, i aquí també és la polèmica, colonitzar, d'acord? Perquè ens hem deixat colonitzar continuadament. Podem vestir-ho per un interès més o menys econòmic, depèn de quin moment, però els territoris rurals han estat constantment colonitzats, encara que hi hagi moments, com en el moment de l'especulació urbanística, que evidentment molta gent del país, i aquí parlo de la gent del món rural, se'n va afavorir, com els altres, perquè tothom va formar part del mateix lloc. Però ens hem colonitzat fins a tal punt que no tenim ni la capacitat de decidir l'estratègia que més ens convé. I sempre estem a expenses del que ens venen a dir, en aquest cas, els de l'entorn més urbà. Llavors, això també em fa pensar, quan parlaves a l'inici, que també hem de desmitificar, que això jo penso que és una cosa que també potser ja tenim una mica clara, el tema de la diferència urbà i rural, en el sentit que a dia d'avui el món urbà és a tot arreu, és a dir, que jo sempre dic el mateix, en el racó més llunyà del Pirineu, la mentalitat a dia d'avui és urbana. Això és així, claríssimament, de fet, i valorem i actuem des d'aquest punt de vista. I això és una catàstrofe absoluta, És una catàstrofe absoluta perquè el que ha fet és que també siguem partícips d'aquest menysteniment del coneixement tradicional. I amb això vull dir que el coneixement tradicional és un coneixement adquirit, amb les seves virtuts i mancances, d'una transmissió de coneixements secular i que és fruit de l'experiència i que té un valor importantíssim, que és una cosa que ara serà molt important, que és generar autonomia i, per tant, llibertat. A dia d'avui, la majoria de les persones som incapaces de fer-nos les coses més necessàries per a la nostra vida. I en els temps que corren ara i que vindran, això serà imprescindible, però se'ns ha escapat gairebé, perquè el que no hem fet era donar aquest valor que en aquell moment es marcava, cuidar-ho i d'aquesta manera considerar-ho com un valor transmissible, com un coneixement transmissible cap a les persones. I ens hem convertit, en general, i també diré, seré una mica polèmica amb això, però ens hem tornat bastant inútils, tot i que em sembla que són molt útils, però són molt inútils en el bàsic. Deixa'm dir que en part comparteixo el que dius i en part no. Comparteixo la qüestió del menysteniment o de la pèrdua del valor de l'herència d'un seguit de coneixements. No acabo de compartir, em sembla, la qüestió de la diagnosi territorial. En quin sentit? En el sentit que avui dia la població no tendeix a concentrar-se sobre el territori. Ans al contrari, població i activitat tendeixen més aviat a dispersar-se sobre el territori. Si avui la polèmica a la que feia referència de fa 50 anys ens sembla tan vella, ens sembla tan superada, per què és? Perquè la tendència a la concentració de població i activitat sobre el territori, que havia començat al segle XIX i que va arribar al seu moment més alt en aquell període entre el 59 i el 75, avui es reverteix. I fa gairebé 50 anys que es reverteix. El que passa és que ha estat tan fort aquest trauma que ha condicionat la nostra manera d'entendre el territori. Si avui nosaltres veiem quin és el pes de Barcelona sobre el conjunt català, pesa menys que a començament del segle passat. A començament del segle XX, Barcelona pesava el 27% de la població de Catalunya. Ara pesa el 21%.
I ara la Vanessa em dirà, Oriol, fas una trampa espantosa, perquè tots sabem que Barcelona no és Barcelona, sinó que és l'àrea metropolitana. Però és que l'àrea metropolitana va arribar al seu màxim de pes precisament en el moment que l'Ernest i en Carreras i en Giral escrivien això. Va arribar a tenir el 50%. Ara que té? El 40%. I de nou la Vanessa dirà, Oriol, trampa de nou perquè és la regió metropolitana, no és l'àrea metropolitana. No és cert, no? Perquè la regió metropolitana també perd relatiu sobre el conjunt. Havia arribat a ser gairebé el 70%, avui és el 66%. Què és el que passa? Que les àrees urbanes es fan cada vegada més grans, integren més i més el territori i el fan més interdependent. Això té avantatges molt importants. Per exemple, l'accés als serveis. Mai com ara havia estat... No que no hi hagin diferències. Mira, no sé, tenir un mal dolent, vull dir, tenir un infart esterri és una mala idea si t'han de portar fins a l'Hospital de Tremp, no? Però mai com ara havien sigut tan accessibles els serveis. Vol dir això que no persisteixin desigualtats? Sí. Persisteixen desigualtats molt importants, però, i això m'agradarà parlar-ne, Vanessa, què és el factor més explicatiu avui de les desigualtats? Per on passa el tallant territorial de la desigualtat? Mira, si nosaltres mirem, posem per cas, agafem titulats superiors, gent de més de 24 anys que tinguin títol universitari. Com sempre havíem dit, home, en les àrees urbanes més que en les àrees rurals, i això és un indicador de diferència. I quan ens ho mirem, a les àrees urbanes 30% dels joves tenen titulació superior. A Ponent, a l'Alt Pirineu i a l'Aran, 25%. És una diferència. Però és que quan ho mires entre les seccions censals vulnerables, és a dir, allà on es concentra la població de menor nivell adquisitiu i allà on es concentra la població de major nivell adquisitiu, la diferència no és de 30 a 25, és de 52 a 16. Què vull dir amb això? Que persisteixen desigualtats territorials, i tant que són, però em sembla que avui la partió no és tant urbà-rural com havia estat en el passat, sinó que és més aviat vulnerable, no vulnerable, benestant, marginat. I aquesta partió talla tots els territoris, no només el territori metropolità, per entendre'ns, no només entre la Trinitat Nova i l'Eixample, sinó entre el barri de l'estació de Puigcerdà i Bolvir, si veus què vull dir. I aquí jo crec que això requereix una nova aproximació al tema de com utilitzem la reflexió territorial a l'hora de parlar de la desigualtat. Però igualment, no sé si també parles només des d'aquí, però jo no parlo d'un tema de renta, perquè, a veure, jo visc al Pirineu i és un territori rural privilegiat en el sentit que se li dona un valor, perquè també hem de tindre present que tots els territoris rurals no són el mateix. Vull dir, la gent quan imagina marxar de la ciutat no s'imagina anar al cantó de la central d'Ascó o no s'imagina anar a un poble d'Osona amb una activitat agrària intensificada, s'imagina anar a un lloc idíl·lic, que evidentment en la majoria de casos acostuma a ser els Pirineus, la Garrotxa, l'Empordà. Per tant, amb això també hi ha categories i això també ho hem de tindre present. No, jo, quan parlo del Pirineu és que nosaltres no tenim un problema de renta, ni molt menys, i de fet és un lloc amb una taxa de desocupació superbaixa, vull dir, si teniu problemes laborals pugeu al Pallars perquè hi ha feina, però a més, no només hi ha feina de qualsevol cosa i de vegades precària, com també pugui passar aquí, sinó que són espais que, com que justament no hi ha competència, és fàcil generar coses de nou, és fàcil que s'acolleixin i que encaixin. Llavors, això s'ha de tindre present. No, jo no parlo d'això. Jo, quan ara parlaves del tema de la distribució de la població, clar que hi ha una diferència abismal, per el fet que, vull dir, el Pallars, quan vam fer aquest estudi l'any 81, va ser el pic més baix de població i eren 6.000 i poques persones. A dia d'avui, el Pallars, 30 anys més tard, 40 anys més tard, té tot just 1.000 habitants més, té 7.000 habitants. Una comarca que són de les més grans de Catalunya. Vull dir que aquesta població que no hi és es distribueix a vora en les centralitats o a vora d'espais urbans i en els espais urbans. Això, òbviament. I al final també una reflexió que vull que fem i que us doneu compte és que aquesta especialització, que torno a dir que en el seu moment van marcar l'Ernest Lluch i companyia,
És que evidentment s'ha donat, perquè al final són, el que deia abans, territoris que donen serveis. O sigui, tenim territoris de Catalunya que són els espais de l'activitat intensiva, de l'agricultura intensiva i la ramaderia intensiva de Catalunya. D'altres espais que són territoris, espais rurals abocadors, on es tiren tota mena de residus. Espais rurals on són generadors d'energia i seran generadors d'energia amb totes les conseqüències que portaran per la transformació de les activitats agràries. El Pirineu, en aquest cas, és un territori que està turistificat per les persones que venen dels espais urbans. Per tant, al final s'ha complert al peu de la lletra. O sigui, la centralitat de les ciutats ha fet que els entorns rurals i perifèrics siguin dotadors de serveis de molts tipus diferents. De fet, això és així. Llavors, continua havent aquest desequilibri, continua havent aquest ús que ve afavorit justament per aquestes baixes densitats de població i per una falta de renovació, que això és important. Però, Vanessa, qui ha colonitzat els territoris de baixa densitat és la ciutat o el capital? Bueno, exacte, sí. No és pas la mateixa cosa. Sí, tot i que la capital genera la ciutat. Però és molt important distingir això, perquè a ciutat, en els àmbits més densos, viuen grups subalterns en situacions molt difícils. Llavors, sovint, si abusem massa de la metàfora camp-ciutat, podem fer passar bou per bèstia grossa, per entendre'ns, i posar aquells que es troben en una situació molt desafavorida en àrea urbana com els colonitzadors d'àmbits de baixa densitat. I això jo aniria amb molta cura amb això. Estic completament d'acord amb l'Oriol. Vull dir, una cosa és el contenidor i l'altra el que passa dins. Això és veritat, completament no és el problema de la ciutat. Ho ha dit perfectament, és el sistema econòmic que es concentra, el sistema econòmic i de poder que es concentra a les ciutats. Això sí que és així. O sigui, amb això completament d'acord. És el que passa dins, que és el que acaba transformant l'entorn i marcant un model territorial que està molt centralitzat. Vull dir, això és així. Està clar, és el sistema el que condueix amb aquestes especialitzacions i amb aquestes diferències. Però també, de nou, i això sí que és un tema de mentalitat que aporten els valors de l'urbà, que també, de fet, incideix en tot això. Sí. Està molt centralitzat, és així? I tant. Si vols de la part de la governança, que també era una de les coses que havíem de... Jo tinc... Anem-hi al final, a la governança, si et sembla. Parlem abans de les coses de menjar. Mira, per exemple, com veus el tema de l'habitatge? Al Pirineu ara teniu una paradoxa formidable, no? Vosaltres éreu 150.000, si no m'equivoco, a mitjans del segle XIX. Vau arribar a ser 60.000 en els anys 70, ara sou 74.000. I amb aquest territori, que té la meitat de població que tenia fa 150 anys, és molt difícil trobar casa. Com s'explica això? De fet, això ens passa a tot arreu, no? Això, costa molt. Però pitjor encara, amb això de la centralització que deies. L'altre dia em mirava dades de l'informe sobre el sector immobiliari i veia que els preus per metre quadrat a la regió metropolitana, tu pensaries, qui ens venen a darrere? Doncs Girona, el Camp de Tarragona. Què ve? El Pirineu. Amb dades de les prepandèmiques, que són les que et pots mirar amb una mica més d'això, 2.800, si recordo bé, àmbit metropolità, 2.400, 2.600 al Pirineu. Com ho expliques, això? És que reproduïm com el fenomen, perquè de la mateixa manera que ens hem especialitzat internament a Catalunya, també ens hem especialitzat a nivell europeu, vull dir, som un país que rebem turistes principalment, Però jo també aquí al darrere sempre m'agrada mirar de la part humana, allò que diem, Això també és un peix que es mossega la cua, Som territoris amb baixa autoestima, hem dit, En aquest cas el Pirineu, en principi, jo soc del Pirineu i molta gent com jo tenim molt orgull d'allí d'on som, Però, en general, el transfons és aquest, Sobretot a nivell polític, curiosament, Què passa? Això defineix l'estratègia i, per tant, no tens ni els arguments ni la capacitat d'imaginar un futur diferent que no sigui, en aquest cas, el turístic. Per tant, ens hem cregut que la mateixa pel·lícula
i som incapaços d'enfrontar-nos davant d'aquesta proposta, perquè al final tenim maneres de legislar això si volem, però creiem que si no tenim el turisme no tenim res més, quan són territoris riquíssims en tots els sentits. Però això és el que ens ha portat en els últims temps un progrés que he d'acceptar, que per exemple això en el fons a mi m'ha fet que tornés a casa meva, no d'una manera conscient. O sigui, jo soc crítica, evidentment, amb el turisme, amb el model que tenim avui, sobretot quan és d'una manera predominant, però sí que és cert que jo neixo en un moment, i sobretot quan ja soc adolescent i he de triar anar a la universitat, que el Pallars ja és un lloc on la gent potser ja no vol marxar tota. I això és, en part, gràcies a tot el moviment que hi havia de turisme i de revalorització de fora. Ens havien de dir de fora que allò era bonic, no? I això va fer que de nou hi hagués un moviment de retorn. I el transfons és aquest, no? Però el tema és que hem de buscar l'equilibri de les coses, no? I de nou tornar a la idea inicial, no? Al tema d'enfortir les arrels. Nosaltres ens trobem encara al Pallars, no? De que la destinació dels estudiants, en aquest cas de la comarca, quan marxen és marxar per no tornar. O sigui, se'n volen anar fora, tenen un vincle fort, però la seva idea és que el futur el fan anar fora, que evidentment una part de la vida ha de ser així, però en una bona part, una part important d'aquesta gent haurien de tindre el cap de voler tornar per canviar les coses, perquè el problema que tenim en els entorns on hi ha poca població és que és necessari la renovació, perquè de la mateixa manera que tenim moltes coses positives, hi ha un conservadorisme molt important que fa que coses molt bàsiques que en una ciutat que justament és més transformadora, estan més que assumides i que evidentment aporten beneficis per a la societat en general, al Pallars siguin, els Pallars en el meu cas, però en els entorns rurals sigui difícil arribar-hi. Jo sempre dic que en certes coses anem amb 20 anys de retras. I això no ho canviarem si no hi ha una renovació tant de gent que ve de fora com dels mateixos que som de dins, marxar i tornar. Ja, però, Vanessa, on viuran aquests que venen de fora o els que heu marxat i tornen cap allà? Clar, sí, aquest és el problema perquè no hi ha accés a l'habitatge. I això de nou torna a vincular-ho amb el tema de... A Barcelona tampoc, eh? No, totalment, està clar. Sí, això sí que és pandèmic. No, en el cas del... I com és que passa això al Pirineu? Jo mirava, si em permets, per exemplificar-ho, i aviam què et sembla, no? Jo mirava unes dades de l'Alt Àneu, que és molt significatiu, no? L'Alt Àneu, a mitjans del segle passat, eren 5.000. A mitjans del segle XIX, és que per mi el segle passat era el segle XIX, això m'heu de perdonar. A mitjans del XIX eren 5.000, a mitjans del XX eren 2.700, ara són 2.000. Per tant, en principi diries tu, allà lloc n'hi ha d'haver. Què és el que passa? Que els preus hi són brutals i no hi ha manera. És perquè no hi ha habitatge? No. Hi ha una quantitat enorme d'habitatge. Per 2.000 habitants hi ha 2.800 habitatges. Per tant, toca quasi habitatge i mig per habitant. Què és el que passa? Doncs que d'habitatge principal només n'hi ha 900 i habitatge secundari n'hi ha 1.500 i habitatge buit n'hi ha 300. Què vull dir amb això? Que s'ha integrat tant el territori que, de fet, el Pallars, en aquest cas l'Alt Àneu, ha passat a ser com un barri més de la gran ciutat de Catalunya. I el problema no és una explotació urbana, sinó que és la integració, precisament, d'aquestes comarques en els àmbits urbans. Des d'aquest punt de vista, em sembla que la diagnosi és important. Per què? Perquè és important per veure amb qui t'has de liar i amb qui no t'has de liar. La idea de són de fora que ens colonitzen i la suma de tots els mals encaixa molt malament, per exemple, amb la pressió dels alcaldes pirinencs, la majoria, no tots, per evitar les reserves obligatòries d'habitatge protegit en els municipis pirinencs, que ho van aconseguir, per cert, l'any 2012, i es van treure els municipis més xics de 5.000 habitants de la reserva obligatòria. Per tant, hi ha unes aliances per dalt i per baix que serien possibles. Les aliances dels que estan en posició subalterna a ciutat i al Pirineu. I de fet, hi ha unes aliances molt clares dels que estan en posicions dominants
a un costat i a un altre. Clar, és que tot és una interrelació, perquè, evidentment, aquí no puc valorar, diguem-ne, les actuacions que venen empeses per la cobdícia, diguem-ne, i els interessos particulars que puguen haver, perquè, de fet, la majoria dels alcaldes del Pallars, en aquest cas, que gairebé tots són homes, tenen vincles amb el turisme d'una manera molt directa, no? Però de nou jo sempre torno a l'inici, no? Bueno, potser vull que sigui la justificació, però penso que sí que té un pes important, allò que diem, no? Vull dir, al final ens van dir que ser pagès, dedicar-nos a la terra, era el pitjor que podies fer, que tothom va buscar una altra manera de poder-se integrar en aquest nou sistema de vida, no? Llavors, això ho arrossegué tot. Vull dir, al final és una còpia d'un model, diguem-ne, que no és propi en principi del lloc, no? Per les potencialitats que té el territori en si, no? Amb totes, de fet, amb les diverses polèmiques que pugui tindre el territori vinculades als temes agrícoles o ramaders, poques vegades veuràs els polítics locals recolzant aquella proposta, no? Tenint un discurs fins i tot proper. Són gent que han nascut allà i estan també totalment desvinculats de tot això. No tenen ni la capacitat de prendre una posició segons quin tema sigui menys polèmic, no? Un exemple, faig un petit parèntesis, que és com les meves coses que m'obsessionen, no? Per exemple, la reintroducció de l'os, no? Per exemple, no? La reintroducció de l'os, que és una acció, en aquest cas, evidentment presa des de les ciutats, perquè hi ha una mentalitat urbana, que ja hem dit que està tot arreu, que és molt més sensible a la preservació, a la conservació de determinades espècies, i el territori, en aquest cas la part política, no és capaç de prendre partit amb això, no és capaç de posicionar-se d'una manera clara a favor o en contra. Llavors ens trobem al territori que aquest os té unes afectacions més o menys importants en el sector ramader, i el sector ramader es troba que els seus no el defensen, no? I passen aquestes contradiccions, perquè no tenim, o sigui, anem a la deriva completament, per lo que diem, perquè fa falta una estratègia interna, que de nou això en parlarem amb el tema de la governança, que sempre va vinculat a lo mateix, no? Per tant, al final sí que hi ha un cert pilotatge, no un cert, hi ha un pilotatge de la mentalitat urbana, diguem-ne, que està dintre del contenidor ciutat. Sí, podríem, fins a cert punt. Vols dir que no passen molta penalitat també als pagesos que tracten de mantenir els usos rurals al delta del Llobregat? No, sí. Bueno, encara pitjor diria. I això, indiscutible. El problema, em sembla, de nou, no és camp-ciutat, sinó que hi ha determinats sectors econòmics que han anat quedant posats en una situació molt subalterna a Catalunya. Al Pirineu deuen quedar 2.500 pagesos. No, molt menys. Si ho mires amb les dades dels registrats, és veritat que la majoria són més grans que jo, cosa que ja és molt, però encara actius agraris et surten aquestes xifres. Però veritablement és molt petit, són unes quantitats molt petites. I efectivament el sector dominant en aquest moment, allò que també parlant en termes emprant dels economistes dels anys 70, el sector inductor de creixement és indiscutiblement el sector de serveis. El Pirineu tot sencer és una gran àrea de serveis. I això posa determinats sectors en una posició subsidiària, però això no és només en el Pirineu, és en el Baix Llobregat, és en el Maresme, i de nou, aquí la metàfora camp-ciutat no em casa bé. Però mira, em va bé que diguis això, perquè aquí podríem introduir un altre concepte que també sempre estic repetint últimament, per justament diluir aquesta divisió, que clarament hi és. Quina? Camp-ciutat, de fet, ara mateix. Però un tema com a obsessió i que hi penso molt i que hi reflexiono molt és el tema de ruralitzar una mica el que des de la Fundació també se'ns proposava, ruralitzar la ciutat. Aquest concepte o aquesta idea que ja es va utilitzar a finals del XIX, en aquest cas, quan Ildefons Cerdà fa la proposta de l'Eixample de Barcelona, que hi proposa una ciutat-jardí, una cosa que es va anar extenent, sobretot en determinats països, Anglaterra, Alemanya principalment, on el que es plantejava era una ciutat on 3/4 parts de la ciutat fos espai verd, de fet, espai-jardí, per un tema, en aquest cas, d'higiene, de salubritat. No es pensava tampoc com un espai productiu, més aviat és tindre el verd a la vora.
Com bé sabeu, l'Eixample de Barcelona no ha estat així, tot i que es va aprovar d'aquesta manera, i de fet es parla que l'Eixample de Barcelona és una de les primeres operacions de corrupció urbanística més importants del nostre país, perquè al final tots aquests espais verds que eren públics se'ls van anar venent i van anar construint, que era el que acaba de donar el diner que fruit d'aquesta especulació de sempre de voler guanyar més. La meva obsessió, perquè jo sempre dic que m'estimo molt el meu món rural i el lloc on visc, és que jo no vull que pugi la gent a ocupar-lo d'una manera massiva, tot i que passarà això. Jo el que vull és que la gent que vingui al món rural vingui a través d'una decisió conscient. I què hem de fer perquè això no passi d'aquesta manera? Doncs hem de ruralitzar l'espai urbà. Però ruralitzar l'espai urbà és amb tots els valors que significa tot això. És a dir, és entendre la ciutat com un espai més dintre de la ruralitat. Cerdà deia això, que ens marcava la Fundació. Ruralitzem la ciutat, urbanitzem el món rural. El món rural, en certa manera, s'ha urbanitzat en bona part, de fet ja ho hem explicat una mica, però la ciutat encara queda pendent aquesta feina. Jo sempre dic, fem aquests exercicis d'imaginar que sigui un espai on els espais verds de la ciutat també siguin productius, on es puguin fer aliments, on puguen conviure les activitats econòmiques que coneixem a dia d'avui, però també les activitats vinculades al sector agrari, per exemple. Però aquí fa falta molta feina perquè cal, de nou, legislar perquè això sigui possible, cal pensar l'urbanisme d'una manera diferent, que a més, més enllà de si voleu que sigui el vostre espai més urbà o no, serà necessari fer-ho, perquè evidentment tenim el canvi climàtic vivint-lo ja, que està canviant d'una manera exponencial i que serà necessari enverdir els espais urbans perquè siguin més vivibles. Llavors, hem de fer un canvi, en lloc de dir marxo perquè la ciutat no em serveix ara, marxo perquè és una ciutat contaminada, que ja no m'és segura, el que ens va passar a la pandèmia, perquè no tenim la mentalitat de canviar allí on som i on vivim, Per què no fem que els espais on vivim siguin més agradables, que s'assemblin més a allò que anhelem en el cas, en aquest ideal que tenim del lloc on viure, Però per fer això fa falta de nou, i ho dic per tercer cop, arrelar. I a la ciutat és molt difícil arrelar, perquè les ciutats són molt grans al final, i el que falta, que això sí que ho tenim en el món rural, són les relacions més de proximitat, que fa que sigui un ambient molt més humà, molt més pròxim, i per tant, cosa que passa allà, cosa que ens afecta en determinada manera, agressió que pateix el territori, agressió que una part de la població voldrà lluitar-hi en contra perquè no passi. I en una ciutat això, excepte temes polítics més generals, sí, en els barris, passen als barris això, però això no abunda en aquest sentit. I això el que passa és que si la ciutat de Barcelona, per exemple, cada cop es fica més difícil viure i tenir una vida, una bona vida, la gent el que farà és deixar-la en lloc de lluitar-la. I qui no podrà marxar seran justament aquests sectors menys privilegiats, que no tindran l'opció de decidir on volen anar, perquè s'hauran de quedar sí o sí. Per tant, ostres, la crida és implicar-se i canviar allò que ens sembla impossible. Fem les coses que creiem que són unes utopies, però que al final és feina, és tindre una altra visió, plantejar-nos la ciutat des d'un altre lloc. Tornem un segon a la màxima sardaniana, que ell deia urbanizad el campo, rurizad la ciutat, repletem terra, ompliu la terra, la màxima bíblica. De fet, en aquesta màxima el que hi ha al darrere és precisament la voluntat d'acabar amb la dualitat. Fins on hem avançat? Jo coincideixo amb tu en que en molt bona mesura el camp està urbanitzat, fins al punt que ha desaparegut. És a dir, el camp no és altra cosa que una ficció. És una percepció basada en imatges del passat. Per què? Perquè el sector agrari és avui una petitíssima part de l'activitat econòmica tota sencera i perquè els valors, les formes de vida que havien sigut les pròpies del món agrari han desaparegut. Se'ns fa gairebé impossible delimitar allò que és camp i ciutat. Quan ho tractem de fer des de la geografia, des de l'antropologia, des de l'economia, no hi ha forma de fer-ho. El problema, jo diria, no és la urbanització del camp, sinó que no ha arribat prou bé la urbanització. És a dir, el problema no és que la potència del procés d'urbanització hagi privat el camp d'alguna cosa, sinó que el procés d'urbanització no és prou potent com per fer arribar a les antigues àrees rurals tots els serveis, tota l'ocupació que requeririen.
Aquest és el problema ara mateix. El problema és que la nostra xarxa urbana és massa dèbil com per assegurar això, que a l'Alt Urgell, que a la Cerdanya, que a les Garrigues hi hagi un nivell de serveis i d'accés a la renda comparable al que es troba en altres parts del territori. La inversa, el ruralitzar la ciutat. Aquí jo coincideixo també que anem endarrere. Però és que el ruralitzar només en part, diguem-ne, és zona verda. És altres coses. És portar-hi la producció d'energia, apropar-hi la producció d'aliments fins allà on es pugui, etc. I aquí estic del tot d'acord en que anem molt endarrere. A mi em sorprèn extraordinàriament l'animadversió que susciten coses com que haurien en principi de ser tan condivisibles com posar zones verdes a la ciutat, pacificar el tràfic, reduir la contaminació. Com és possible que això susciti animadversió? Jo no estic gaire amb això de les xarxes socials, no? Però si tu mires, agafes un d'aquests fils de Twitter que parlen de les superilles i veus el nivell d'animositat, d'insults, etc., per una cosa que serà més o menys discutible en la manera com s'està fent, però que té uns objectius, vaja, que em sembla que si els parléssim són perfectament condivisibles, no s'acaba d'entendre això, no és veritat? Sí, completament. Em fas pensar que, la situació de Catalunya especialment, però penso ciutats com Barcelona, que el que dic en el futur immediat ho passaran malament en aquest sentit, clar, no ha protegit per res les àrees agràries, tot i que hi han hagut diferents intents amb figures de protecció que quan ha convingut evidentment no han servit per res, però, ostres, amb aquest discurs de les sobiranies, justament, lo important i crucial en els temps que corren és recuperar les sobiranies i, evidentment, l'alimentària serà principal, perquè jo crec que també ningú se'ns escape, en aquest cas vinculat a la crisi energètica i dels combustibles, que el que diem, el món es farà molt més petit, serà necessari relocalitzar al màxim totes les produccions i que una ciutat com Barcelona no tingui espai suficient ni hagi reservat espai suficient per alimentar-se, és molt greu, és un atemptat, de fet, i que en aquest cas el govern estigui mirant-s'ho sense actuar, fent petites accions de banc de terres abandonades, que evidentment qui estigui una mica vinculat al món agrari, de terres abandonades n'hi ha molt poques, de fet, perquè la terra està associada evidentment a ajudes públiques i tothom vol tenir la terra ocupada en el sector agrari. Llavors, a mi també em sorprèn d'una manera, és que és increïble que no s'estigui treballant des d'aquí, quan a més hi ha un moviment ara mateix d'acaparació de terres, l'altre dia passaven dades de les compres, en aquest cas, de terres agràries per part d'empreses a Catalunya, i estàvem parlant, em sembla que al mes de maig hi havia hagut més de 150.000 operacions, al mes de juny hi havia més de 100.000 operacions, bàsicament perquè el sector empresa també és una mica espavilat, jo penso, i tenen claríssim que la terra serà crucial i fonamental, però no per posar-hi plaques solars i molins eòlics, sinó per produir aliments. Llavors, ostres, que des de la funció pública no s'estigui protegint quan al final això va directament vinculat a la supervivència de tothom en els moments que corren ara és molt, molt greu. Ara podríem anar, si et sembla, cap al tema de la governança, però deixa'm abans de passar-hi tornar un momentet a la qüestió de les desigualtats, que ja veus que és el meu d'això, i de com s'expressen sobre el territori, aprofitant que hem tractat la qüestió de la transició energètica. Mira, molt sovint, quan parlem de transició energètica, i si ho plantegem en termes camp-ciutat, esclar, de seguida ens surt, home, és que plaques solars i molins de vent van tots a parar sempre al mateix lloc, no? Si mires el mapa de les instal·lacions, és espectacular. A la regió metropolitana és pràcticament buit, no? I a les Garrigues, a la Conca, a la Terra Alta, etc. Saps allò que quan aquells pregunten per què aquí, de fet tindrien el dret a preguntar per què sempre aquí, no? I això, llegit en termes camp-ciutat, podries dir, home, és la ciutat. Ara, anem a veure què passa dins de la ciutat. Anem a veure, per exemple, què està passant amb el procés de transició energètica i la implantació d'instal·lacions d'autoconsum en l'interior de les àrees urbanes més denses. Agafem les llars per decils de renda.
el 10% que té menys, el 20%, etc., fins que els que tenen més. Qui s'està instal·lant en aquest moment instal·lacions d'autoconsum? El primer decil, el més pobre, pràcticament no n'hi ha. I el darrer es concentra més de la meitat de les instal·lacions. Què vull dir amb això? Vull dir que la desigualtat certament és territorial, però és també, i potser en primer lloc, social. I si no fem bé la diagnosi, correm un perill, per exemple, d'acabar oposant territoris quan en realitat el que hauríem és més aviat de contraposar interessos socials. Sí, no, jo no estic amb aquesta idea de contraposar territoris, però vull dir, en el món rural el que en fas ús, diguem, el que explota és el territori, és la base territorial, i en la ciutat i també en el camp també aquestes diferències a nivell econòmic i social. Això per descomptat, està clar, no? Això ens porta al tema de la governança, no? El tema de la governança d'àrees d'alta densitat i d'àrees de baixa densitat. En unes i en les altres hi ha un problema essencial, al meu entendre, que és que l'estructura administrativa no es correspon a la manera com funciona el territori. En les àrees, en les antigues àrees rurals, en les àrees de baixa densitat, el despoblament ha fet que una pila de municipis tinguin poblacions, el teu mateix, de 100 habitants, de 200 habitants, que els hi fa impossible la prestació de serveis. I en les àrees de concentració i en les àrees d'alta densitat, què és el que passa? Home, direm, aquí els municipis són grans, Montcada i Reixac, Santa Coloma, 150.000 habitants, l'Hospitalet, 240.000. Què ha passat, però? Que en fer-se gran l'àrea urbana, la segregació, és a dir, la separació dels grups sobre el territori, també ha saltat d'escala. De tal manera que el que s'especialitza no és com en el temps de Cerdà, els carrers d'un barri o els barris d'una ciutat, sinó són municipis metropolitans sencers. Això què provoca? Doncs mira, per exemple, aquí a Barcelona estan tirant endavant una cosa molt interessant, un pla de rehabilitació de barris. Agafen recursos que són de tota la ciutat i els porten a nou barris, a la Trinitat Nova, al Bon Pastor, a Baró de Viver, etc. Per què ho pot fer això l'alcaldessa Colau? Perquè té recursos que venen de tota la ciutat, que té unes parts riques i unes parts pobres. Com ho farà l'alcaldessa de Montcada i Reixac? Agafarà diners de la Ribera i els portarà a Can Sant Joan? Agafarà l'alcaldessa de Santa Coloma recursos del Singuerlín i els portarà al Fondo? De Santa Rosa i els portarà a les Oliveres? La incapacitat, i això què produeix? Una paradoxa formidable, que és que aquells qui menys tenen van a raure en els municipis amb menor capacitat de prestar serveis. Allà dalt, per manca de població, no es poden prestar serveis. Aquí, per especialització en determinats grups socials, una part molt important dels municipis tampoc. Què hem de fer amb això? Jo en l'àmbit aquest urbà, en aquest canvi de Montcada, hauria de rumiar-ho perquè, evidentment, per mi això em ve com nou a l'hora de conèixer bé com funciona. I jo quan penso en el tema dels serveis en el món rural, perquè això és generalitzable a tot el món rural, penso, per exemple, jo avui he baixat a Lleida amb el cotxe, he agafat el tren, en una hora m'he plantat a Barcelona, però amb aquesta excusa sempre de falta de població per millorar els serveis, també és una estratègia errònia, i justament de nou amb els temps que vindran. És necessari tindre connectada, sobretot en aquest cas, tot el territori, bàsicament perquè en un futur immediat ens haurem de desplaçar molt més amb transport col·lectiu que no pas individual. I això el que farà és també aïllar certs territoris, encara més, de fet. I llavors també el que farà és que la població es pugui distribuir d'una manera diferent, de fet, en aquest cas. De fet, si es mira el mapa ferroviari de tota Espanya, hi ha un buit gegantí a lo que seria justament la nostra zona, la part més del Pirineu oriental, principalment en quant en aquest cas mobilitat. I això és mobilitat. Si parlem a serveis de les coses... Per centrar-nos un momentet en la qüestió de la governança, tu vius en un municipi que deu tenir
De fet, en aquest cas és el municipi de Sort i són vora 2.000 persones, 13 pobles. Perquè vosaltres esteu ja absorbits per... Però són 13 pobles, vull dir, tot està concentrat. Anem aquí. Hauríem de fer que allò que va fer Sort en el seu moment de menjar-se la Vall d'Àssua, per entendre'ns, es generalitzés? Però com T'ho pregunto, és a dir, si per exemple hauríem d'anar a plegar municipis de tal manera que de fer municipis més grans, és a dir, Esterri s'hauria de menjar les Valls d'Àneu, Llavorsí s'hauria de menjar la Vall Ferrera i fer un sol municipi. Hauríem de deixar, posem per cas, el Pallars Sobirà amb 3 o 4 grans municipis. El tema és que guanyaríem, no? O sigui, el que guanyaríem en el sentit de, si fos una estratègia empresarial de Deixa'm, per exemple, en l'àmbit metropolità és evident que si no hi ha transferència de recursos des del nivell alt al nivell baix, a Montcada no es poden prestar els serveis, no es pot rehabilitar els barris. Això és indiscutible. És molt difícil pensar de fer un sol municipi de tot l'àmbit metropolità, però és indiscutible que necessitaríem alguna cosa que funcionés més que no pas l'àrea metropolitana actual per fer redistribució. Podríem pensar una solució similar en el vostre cas, no? Dir, escolta, i si aquests municipis xics, no? Els Ferreres, els no sé què, que no tenen capacitat, si els apleguéssim amb altres de grans, es podria produir una redistribució? De fet, una mica s'intenta amb aquests plans comarcals que estan fent de dinamització en aquest sentit. Això es pot fàcilment solucionar amb una mancomunitat de municipis. Jo ho dic perquè ja la identitat està molt marcada en aquest cas. I a més, nosaltres no tenim el problema potser de la degradació en aquest cas dels espais. No ha estat el cas perquè, de fet, la majoria dels pobles tenen les cases rehabilitades perquè la gent va marxar, va invertir. No seria aquest, tenim un problema molt més gran d'accés a l'habitatge, que aquest és el problema principal perquè, de fet, molta de la gent que ve a viure al Pallars i fins i tot la gent jove que tornen al Pallars, que són d'allà, anirien a viure als pobles petits, però no poden perquè no hi ha accés i, per tant, tothom s'acaba concentrant als pobles més grans. En aquest cas passa això. En el cas d'una comarca turística, estem parlant de tot això, no? I a més, el que intentava dir-te abans és que si fos també una mesura de dir, inclús d'estalvi, que això també m'agradaria parlar del tema de la governança. Una cosa és com fer més eficients els recursos i com tindre la capacitat de captar més recursos per canviar les coses, que sí, que al final ho pots fer, el que diem, si hi hagués una voluntat de mancomunar, però jo també el que em fa pensar és el tema de la no governança que tenen els territoris, tot i que aparentment pensem que evidentment tenen la mateixa capacitat de decidir i fer els territoris rurals, si veieu una mica com funcionen els ajuntaments a les zones rurals, la majoria de gent, dels alcaldes i dels regidors, no cobren, o sigui, són gent que ho fan voluntàriament, i això no és menor. No és menor bàsicament perquè la gent hi pot posar el temps que hi posa. I de fet, normalment en aquests ajuntaments, si cobra una persona que és alcalde, cobra un sou que no arriba als 1.400 euros al mes. La diferència és molt important, no? I jo penso que això és una estratègia totalment deliberada per justament treure potència a aquestes identitats més marcades. És a dir, ja com bé pot ser que aquests territoris, que són gran part de la població, hem dit, o gran part del territori, tres quartes parts del territori català, tingui aquesta situació de manca de professionalització en les governances. A qui convé? A qui convé? Jo penso en aquest cas a la centralitat del govern, per tindre un territori més dominat, de fet. Jo penso que és totalment així. Perquè justament això el que fa és que no tinguis ni les persones que podrien tindre la capacitat de presentar-se en aquests llocs, no ho fan, perquè al final és moltíssima feina per combinant-ho amb la teva feina per poder fer mínimament alguna cosa. I això el que fa és treure capacitat d'actuació d'una manera molt important. A França fa una vintena d'anys van començar un procés força interessant que el va impulsar aquell ministre Pierre Chevènement. Aquest que era un vell republicà, etc. A França estan pitjor que nosaltres. A Espanya hi ha 8.000 municipis, a França en tenen 36.000, per un territori que és més o menys de la mateixa superfície, tot i que ells tenen més població. Aquests tenien la mateixa qüestió que ara expressaves. Ningú vol deixar de tenir aquell que parli per ell, encara que sigui el cacic. És igual. Jo no vull perdre la meva veu.
i tots els alcaldes amb la banda tricolor i tot això, molt bé. Què van fer? Van fer una cosa bastant entenimentada, que és, ells quatre són 4 alcaldes i alcaldesses. I el que els deia la llei Xeveneman és, si vostès s'associen per fer això, allò i allò de més enllà, de la recollida d'escombraries, el no sé què, la promoció turística, etc., nosaltres els ajudarem. Si no, vostès no ho facin, però no els ajudarem. Què vol dir? Que tu eres la senyora prefecta, amb la gorra de plat, i no els hi donaves els diners que els hi hauria donat la República. Això ha provocat, que és una cosa força interessant, un moviment d'associació de municipis que en aquest moment aplega la pràctica totalitat dels municipis francesos, en àrees rurals i en àrees urbanes també, i que té la gràcia que ha estat un procés fet més aviat, que és curiós, això també en un país que té una fama de centralista tan forta com França, de baix cap a dalt. Nosaltres aquí vam tirar, i aquí, en fi, alguns hi tenim responsabilitat amb això, pel tema de les comarques, que jo diria que no ha acabat de donar els resultats que caldria esperar en aquest sentit. Sí, perquè fins i tot algunes mancomunitats s'han desmuntat. O sigui, va haver un moment, un cert moment d'expansió d'aquest model, però a dia d'avui tornem de nou a... Tot i això, algunes parts de les àrees de baixa densitat en alguns moments s'han organitzat amb molta força i han fet sentir molt la seva veu. Les Terres de l'Ebre, vosaltres mateixos, fa potser 30 anys, s'us sentia més com al Pirineu, el moviment dels grups del Pirineu, etc. Quina fi ha fet això? Com és que ha desaparegut? O com és que no en sentim? Perquè ens hem urbanitzat. No ho sé, és un tema d'estima, potser, penso, no? Cap al lloc, d'implicació, penso. Sí, hi va haver un intent que va quedar avortat amb la sentència del Tribunal Constitucional sobre l'Estatut de 2006, que era l'intent d'haver articulat el territori de Catalunya no sobre comarques, sinó sobre vegueries. És a dir, amb àmbits més grans que haurien vingut a substituir les províncies. I aquestes, una, per exemple, hauria estat l'Alt Pirineu i l'Aran. Això és el que va impulsar en el seu moment el govern de Pasqual Maragall. El que va passar és que la sentència del Tribunal Constitucional ho va posar en via morta, perquè va dir, sí, vostès poden fer això, però les províncies no poden desaparèixer. De tal manera que, esclar, llavors sí que estem apanyats, perquè si hem de tenir municipis, comarques, vegueries, províncies, Generalitat i, en fi, Estat i no sé quantes coses més, ja es veu que això és molt... Però per aquí potser hi hauria un camí, no? I donar més, el que diem, més l'oportunitat de poder professionalitzar, que tot té el seu punt positiu i negatiu, però de professionalitzar molt més l'activitat política, perquè això el que donaria és molta més variació de les persones que volen optar i treballar conjuntament per això, que a dia d'avui no és possible. Sí, hi ha una qüestió... Hi ha una qüestió que és el dels àmbits de govern, que aquí segurament hi guanyaríem si tinguéssim aquests àmbits de govern més grans, tipus vegueries. A la regió metropolitana, per exemple, hi guanyaríem moltíssim, és indiscutible, no? L'àrea metropolitana, aquesta que tenim, té 600 quilòmetres quadrats. Aquests 600 quilòmetres quadrats és l'equivalent al municipi de Madrid, no? Allò que per nosaltres són 36 municipis, aplegats en una àrea metropolitana que funciona d'una manera molt complicada, a Madrid és un sol municipi. L'àmbit metropolità de veritat, el que va de la Tordera al Foix, del Montseny i Montserrat al Mar, té 160 municipis. Per aquest àmbit no tenim instrument de govern. I vosaltres tampoc teniu instrument de govern al Pirineu. I la Catalunya central tampoc té instrument de govern. Aquí això ens aniria molt bé. I després hi ha un altre tema, Vanessa. És important l'instrument, que estic d'acord, però la qüestió és si el sabríem fer funcionar bé. Això és una altra cosa. Sí, esclar, això és clar. Però la premissa seria tenir-lo. I després omplir-lo de contingut. I aquí hi ha una darrera cosa que em sembla que hauríem de tractar.
abans que en Ferriol ens comenci a saltar amb les seves preguntes, que és, i quins instruments podríem utilitzar per endreçar el territori en cada un d'aquests àmbits? Aquí es va fer un intent bastant important, també sota els governs de Maragall i Montilla, que va ser el dotar-se d'uns plans territorials per cada un dels àmbits, que establien una estratègia per les infraestructures, pels equipaments, pels assentaments, pels espais protegits, etc. Allò es va establir en el seu moment, però després se n'ha fet una aplicació, diguem-ne, com a mínim apaivagada. No sé si no hauríem de revisar de nou el tema de l'ordenació del territori per a aquests espais més amplis. I a més, de nou, tornem a posar-nos en context, ara més que mai s'hauria de redefinir aquest model territorial i amb aquesta idea de nou de les especialitzacions, però tenint en compte altres premisses, com és els canvis que tindrem amb el canvi climàtic, ara més que mai sobre del mapa i amb tot el que sabem i els models, justament definir, protegir àrees estratègiques per la vida, de fet. O sigui, hem de ficar-nos a treballar molt i no ens sobre gens el temps, de fet. I això és el que s'hauria d'estar parlant ara mateix, penso. Jo veig el Ferriol que està inquiet de fa estona, donem-li pas. Endavant. Ens anava fent unes senyals discretes, però nosaltres ja les veiem. Jo no l'he vist, no l'he vist. Endavant. Comencem amb ara que parlaves del canvi climàtic, però també de canvis, ens parlen de canvis tecnològics pel que fa l'aliment, els temes dels aliments. Ens parlen, diu, fa uns dies als Estats Units es va provar per primer cop la carn generada artificialment. Gran part del camp es dedica, una part del camp es dedica a generar consum de carn, diu, i comencen a aparèixer alternatives al laboratori diferents a tot això. Diu, creieu que això pot replantejar el valor del camp, es té en compte aquest factor? Creieu que això tindrà un impacte, no el tindrà? Què veieu aquí? L'entenc, però no l'acabo d'entendre la pregunta en el sentit com que valoritzarà això el camp, no? Vull dir, si al final fem els aliments al laboratori. Jo m'agradaria escoltar qui ha fet la pregunta, quina opinió té de tot això, no? Jo dic, això també ho vinc repetint, últimament també una idea que tinc molt al cap, que és arrel d'un llibre que estic llegint ara, no? Era una frase que deia una cosa així, no? Per crear el futur hem de crear una cosa així com un passat idealitzat, deia, no? I per mi és com... Això és la clau, perquè tenim molt idealitzat, és veritat, això ho parlava abans que ens feien una entrevista, no al món rural, però justament el que jo penso és que hem d'agafar aquella idea idealitzada i portar-la a la realitat. Amb això què vull dir? Que no cal que ens inventem coses noves sempre vinculades amb la tecnologia com un foc de salvació. La tecnologia té també, la tecnologia com la coneixem fins ara també té un temps finit, això, no? Hem d'entendre primer una cosa, és la importància de l'activitat agrària ramadera, però d'un model determinat, extensiu, és a dir, anem un pas més enllà, agroecològic en el medi i en la mitigació del canvi climàtic. Això és fonamental. O sigui, aquesta idea que tenim al cap, que la ramaderia l'hem d'extingir, que agredeix el territori, sí, és veritat, però és la intensiva, que de fet és la majoritària a dia d'avui, però tenim una part del territori important també que exerceix una ramaderia extensiva i aquesta ramaderia extensiva ajuda, entre d'altres coses que ens sonaran que és a justament segrestar el carboni, entre d'altres coses, millorar la biodiversitat dels espais. Però és que alhora, a més, també va vinculada amb uns trets culturals i alhora va vinculada a fer-nos el menjar de qualitat, amb els recursos que genera el medi. Però això també voldrà dir, quan parlem d'això, d'aquestes tecnologies que ens fan els aliments, és que també en el futur imminent també ens hem de plantejar de canviar la dieta que tenim i evidentment aquest model està tan desequilibrat perquè es menja moltíssima més carn de la que necessitaríem. Vull dir, totes aquestes coses de fons, que n'hi ha moltes més de les que es diria, tot això és el que ho hem de mirar des d'aquí. Són els models que hi ha al darrere, els models econòmics que empenyen tot això. Al final estan creant això justament perquè és una tendència que volen suplir. Hi ha un canvi en aquest sentit per part de la societat, que li horroritza i ho troba una barbaritat
sacrificar animals per menjar, no? Però també ens hem de qüestionar que quan tens necessitat menjaràs el que tinguis, vull dir, això ho tens claríssim, no? I en el meu cas a la muntanya, o jo que tinc ovelles, tinc la sort de tindre ovelles, no per autoconsum, doncs tinc la sort de que una part de la carn que em menjo és de proximitat, ve de casa meva i me la faig jo. I per mi això, encara que a dia d'avui sigui polèmic, però és un orgull. I jo vull formar part d'aquest procés. I fins i tot diria, i sempre explico, que a mi també m'agradaria, tot i que en això no soc valenta, d'aprendre'm a matar els meus animals per menjar. Això sí que són trets d'autonomia i no dependre de que altres ens facin la carn amb més o menys tecnologia. Ostres, donem el tom, per favor. Són coses que, des del meu punt de vista, tenen molt poc sentit comú. Diu, dues preguntes relacionades. Diu, la contraposició realçada políticament en les darreres dècades entre el nostre país, entre àrea metropolitana i territori, pregunten, és un fenomen genuïnament català o no ho és? Diu, no creieu que aquest antagonisme vila fora vila té quelcom de medieval i no lliga amb una concepció moderna de país en xarxa? Sí, home, és un fenomen que trobaríem tantíssims altres parangons a tots els països europeus i a tants altres, no? Thomas Hardy deia Londres és un monstre de 2 milions de caps i 4 milions d'ulls, no? Perquè ja havia arribat als 2 milions de persones, Londres, no? Aquí, si tinc 2 minuts, hi ha la nostra tradició d'animadversió vers la ciutat té una data concreta que neix, no? O que s'aguditza. Si pensem el catalanisme clàssic, el catalanisme de la Renaixença, veia més aviat d'una manera positiva el creixement de la ciutat. La O de Barcelona de mossèn Cinto, abans ciutat de contes, de riu a riu ja estesa, no? Que era una... En fi, era... En quin moment es torça això? Es torça a partir de la Setmana Tràgica. Quan es fa evident, per una part de la burgesia ascendent, que la ciutat certament genera riquesa, genera progrés, però és un lloc molt perillós, en el que pot esclatar en qualsevol moment una revolta, una revolució en qualsevol lloc. La distància entre l'O de Barcelona de mossèn Cinto i l'O de Barcelona de Joan Maragall és brutal. Abans ciutat de contes, no? I l'altre, tal com ets, tal te vull, ciutat mala, no? És molt més ambivalent. I d'aquí sorgeixen, jo diria, en fi, això fa una mica vergonya parlar-ne davant de llotges que sap més d'aquestes coses que jo, però va, que d'en fuster, vull dir. Però sorgeixen com dues grans línies en el pensament catalanista respecte a la ciutat. Una, que és clarament negativa respecte a la ciutat, que és la línia d'en Gaziel, de la que abans parlàvem. Desfem la immens, alerta catalans, Barcelona és per tot Catalunya un veritable perill. Desfem la immensa foguera. Tornem a encendre arreu els vells fogars dispersos. Cada got al seu canti, cada aigua a la seva Déu. No? És la idea aquesta de dispersem, no? I després vindria en Joan Anton Vandellós. La ciutat és perillosa perquè la gent, les dones, una vegada hi venen, perden els valors familiars, no tenen fills. I la ciutat és un perill pels valors socials, pels valors religiosos. Hem d'importar gent, llavors, una mica amb la línia del que deia en Josep Iglesias, hem d'importar gent, i això amenaça, deia en Vandellós, les nostres virtuts racials. I aquí hi ha tota una línia que podríem estirar i no me la feu portar fins més a prop. Aquesta és una. N'hi ha una altra en el pensament catalanista, que és la del Gabriel Alomà. La progressió no és regió, ciutat, nació, sinó regió, nació, ciutat. La ciutat és l'estadi més alt, i d'aquí la idea de Catalunya-ciutat. Catalunya serà plena quan sigui tota ciutat, que no vol dir tota urbanitzada, sinó quan tingui una qualitat de vida urbana en tot el seu territori. Tot això per dir
i perdoneu que me n'he anat per les branques d'una manera tremenda, no? Però que no és de cap manera un tret únic nostre, aquesta visió dicotòmica ciutat-camp, sinó que tampoc ho és només d'aquest moment, sinó que té uns antecedents històrics molt llargs. Diu, ens parlen dels espais buits, com els rurals, tenen necessitat d'aquest procés de substitució, que deies, hi ha una baixa natalitat i ens diuen si la població immigrant pot ser una solució per la necessitat de repoblar aquestes zones, ja sigui immigració del món del sud en un moment en què el canvi climàtic generarà més migracions i que si això pot ser un win-win. Puc amb això, però solucionar el què? És aquesta idea, quan va haver la pandèmia, de repoblar el món rural. Jo et diria, el món rural no vol ser repoblat, per dir-ho així. Es torna a dir, el món rural, des de la meva visió, vol que vingui a viure gent que vol viure en el món rural. No anem a repoblar perquè sí, és que ja no tenim tanta feina perquè vinguin a treballar els immigrants. Bueno, i ahir va ser en el seu dia, quan va haver l'especulació urbanística, que evidentment feien falta mà d'obra. No, és que aquest no és el concepte, no hem d'anar a repoblar perquè sí, hem d'anar a repoblar amb consciència. I l'altra cosa és repoblar perquè tinguem més recursos per tindre millors serveis, però és que l'estratègia del país hauria de ser de garantir uns serveis mínims en el bon sentit en tot el territori, hi hagi més o menys població, perquè això és el peix que es mossega la cua, no? Si tinc aquells serveis garantits farà que la gent que tingui la consciència de voler viure en el món rural vingui, ja està. No hem d'anar a repoblar per repoblar, no, és que no tenim necessitat, estem molt bé, de fet. És un tema de que qui vingui perquè vol, i perquè ho vol fer amb un ànim de transformar en positiu. Això, no amb un ànim de refugiar-se o d'imposar, això no. D'escoltar i de participar i de fer canviar les coses, clar que sí, però d'una actitud bona, per començar. Aquesta noció de haurem de menester que ens vinguin de fora per mantenir els llocs de treball i pagar-nos les pensions, si la pensem és bastant... És molt important entendre per què es produeix això. Perquè, de fet, en el nostre sistema, en aquest moment, tal com estan organitzades les coses, resulta extraordinàriament difícil tenir canalla. Nosaltres preguntem, quants fills desitjaria cada dona tenir? I quants fills té en la realitat? Això en les enquestes que realitzem. Sempre hi ha una distància molt gran entre el desig i la realitat. Com pot ser això? Doncs perquè les condicions materials no ho permeten. De la mateixa manera, Vanessa, que amb el nostre sistema econòmic hi ha unes externalitats sobre el medi que no es computen en la producció, que s'externalitzen, que allà queden, que no se sap qui les pagarà, doncs de la mateixa manera el nostre sistema econòmic fa impossible o molt difícil per molta gent tenir la descendència que esperaria. Quin és el resultat? I com ho resolem, això? Doncs ho resolem important, mal que bé, més mal que bé, gent de fora. La conseqüència d'això és molt pesant. Jo no sé si som conscients, per exemple, la població de Barcelona en aquest moment és 1.640.000 habitants. L'any 1975 havia estat 1.750.000. Després va baixar a 1,5 milions. Ara és 1.640.000. Però si mirem la gent que té carnet d'identitat que diu jo he nascut a Espanya, l'any 1975 eren pràcticament 1.750.000. L'any 1996 eren pràcticament 1,5 milions. Sabeu quants són a Barcelona avui els nascuts d'aquest 1.640.000 els nascuts a Barcelona? 1.150.000. Una de cada 3 persones que viu a la ciutat de Barcelona és nada a fora del territori espanyol. És un fenomen d'una entitat extraordinària i del que
parlem molt massa poc. De nou, i torna a ser un problema de desigualtats territorials, només que ara portades a una altra escala. Nosaltres aquí fem molt difícil per una part molt important de la població de reproduir-se i tenir canalla, i el que fem és capturar, si ho volem dir així, població que ens la generen d'uns altres països i portar cap aquí. Una molt concreta, diu, heu parlat de la mobilitat i els problemes de mobilitat, diu, es poden millorar les xarxes de mobilitat a l'Alt Pirineu? Es podrà realment fer a través del transport públic o haurà de ser a través del privat? Home, en aquest moment, si tu agafes l'autobús i te'n vas de Barcelona a Llavorsí, et costa més o menys el mateix que un bitllet de Barcelona a Berlín. Tu pagues 40 euros per pujar i tardes 5 hores, no? 5 hores. Jo em feia pensar en això que parlàvem ara mateix del tema d'aquesta pregunta anterior, no? El tema de la mobilitat afecta que fins i tot si tu vols viure en aquests territoris necessites 2 cotxes amb una família, no? Quan aquí segurament hi ha moltes famílies que ni un cotxe tenen, no? Perquè tenen resolt el sistema de transport públic, vull dir, clar, condiciona fins a aquest punt, no? I a més, si tenim la idea de no només repoblar les capitals de comarca o els pobles de fons de vall i el que volem és repoblar o que hi hagi més habitants als pobles de les capçaleres, de nou el cotxe és imprescindible, perquè encara ara no hem sabut establir una xarxa de transport que pugui fer un recorregut per això estalviar-nos. Vull dir, falta molta feina recorregut per tot això i que serà imprescindible també de nou per el que estem dient tota l'estona de les restriccions. Aquí hi ha, per exemple, en els plans territorials dels que parlàvem, propugnaven d'estudiar noves traces de transport sobre infraestructura fixa, o sigui, de transport ferroviari. La línia, per exemple, de Lleida a la Pobla fa molt mala vida. I la línia de Vic-Puigcerdà ja no cal que la digui perquè és una cosa tremenda. Jo tinc el convenciment que és una fàbrica de producció de descontentament polític. O sigui, tu puges amb aquella línia i en baixar dius és que això no va bé, no va bé de cap manera. Hi havia dos projectes, un projecte que era el d'estendre la línia des de la Pobla fins a Esterri, que això era una possibilitat, i l'altre, el portar la línia de la Tor de Querol des de l'estació de Puigcerdà, baixar-la pel Veridac, per l'Urgellet, diguem-ne, i enfilar-la, que podria arribar potser a Andorra. Aquesta seria, o potser fins a l'aeroport de la Seu primer i Andorra després. Estem molt lluny d'això. Potser de maneres menys utòpiques es podria pensar, Ferriol, en millorar el transport a la demanda, que això ja seria un gran què, que amb els sistemes... Ara, per no posar-ho tot pel costat negatiu, és formidable en aquest moment com s'està organitzant la gent en molts nuclis, capçalera de Valls i Font de Valls, amb grups de WhatsApp per solucionar-se els problemes de mobilitat. He de passar per Llavorsí. Qui em recull una cosa a la farmàcia? Això és una cosa que és interessant. Em fa pensar una mica també com es distribueixen els recursos, perquè estàs parlant de la línia, per exemple, de Puigcerdà i es va aprovar recentment, que de moment està parat, però és la millora del tram de la carretera de Comiols per guanyar 3 minuts i es gastaran milions d'euros. Però clar, una cosa se'n beneficia l'empresa privada i els ferrocarrils és una inversió pública que no té ningú benefici més que el públic. Llavors, clar, això és escandalós en aquest sentit, com d'una manera flagrant davant dels nostres ulls estem invertint diners públics amb una finalitat o amb una altra. A més, és sorprenent, perquè en aquest cas la Cerdanya, bueno, és igual, ara vaig a fer... és igual. Ui, no toquem temes. Vale, sí. Diu, heu parlat de valors rurals, però també ens diuen, i quins són els valors urbans, aquests que hauríem d'extendre? No hem parlat dels que han d'anar de fora cap a dins o cap a l'àrea. Quins són aquests valors urbans associats a vegades de manera negativa, i quins són en positiu o en negatiu? Ferriol, això de la ciutat té mala fama, té mala fama. L'hem acabat associant als problemes, al perill. La Vanessa deia, hi ha menys soledat i més comunicació en l'entorn rural que en l'entorn urbà. Com pot ser? Però si som tants,
Sí. És una paradoxa formidable, això, si ho pensem, no? Perquè la ciutat és allò de més complexa, de més sofisticat que hem pogut construir per posar-nos a recer de les inclemències de la natura, no? I ara hem acabat associant la natura, o allò que pensem que és la natura, l'entorn rural, que ja no existeix, però és igual, a la tranquil·litat, la pau, la seguretat, etc. I allò que havíem construït per posar-nos a recer de les inclemències de la natura amb el perill, la inseguretat, la soledat, la manca de convivència, etc. Ni una cosa ni l'altra. Ni una cosa ni l'altra. Els valors no són ni urbans ni rurals. Els valors són la defensa dels drets de les persones. I els drets de les persones són uns que són el dret al treball, el dret a la salut, el dret a una bellesa digna, el dret a l'habitatge, el dret a l'accés als serveis. I això, la qüestió, si volem una definició d'equilibri territorial, per tornar a l'Ernest Lluch, que era així com ho deia, el que ens ha de preocupar no és com poblem tot el territori d'una manera homogènia, sinó com assegurem un accés enraonadament equitatiu a la renda i als serveis sobre tot el territori. No n'hi ha de valors urbans i rurals, no hi ha determinisme espacial, no som d'una manera per viure en un lloc o en un altre amb aquestes societats. La Vanessa i els meus fills tenen els mateixos valors, escolten la mateixa música, comparteixen els... El que els hem d'assegurar són els mateixos drets. Jo tinc un però... Ja no està d'acord. No, perquè penso que sí que hi són, perquè... Però de nou vaig com a lo bàsic, no? Clar, ara estem parlant amb el paradigma actual, no? Que hem fixat, no? És garantir, doncs, això, treball, salut, no? Això és en el sistema actual, de fet, no? Però clar que hi ha uns valors, perquè els valors que estan vinculats a com fem ús de la terra, de fet, no? Del lloc que ens acull en aquest sentit, no? Si pensem, ara es parla molt, no? De les cultures originàries, no? Però no cal anar tan lluny, potser, no? O cal anar molt més a prop, no? De la relació que tenim les persones amb el medi. Clar que hi ha uns valors de conservació, no? De sostenibilitat que hi són, no? De cuidar, no? Allò que ens acull, no? Allò que ens sosté, de fet, en aquest sentit, no? I la ciutat, per definició, és transformació, no? En aquest cas és creixement, de fet, és aquest progrés, no? Que està molt associat anava a dir, i és, no? En una part a l'abús, de fet, no? Amb aquesta abstracció constant. Això és així. I ho tenim molt interioritzat, no? Més o menys conscientment, no? Llavors, allò que de vegades diem com a negatiu de conservar és també el positiu en aquest cas, no? I això està vinculat, no? En el medi natural, no? O en el vincle, com tu dius, el medi rural no hi és, bueno, en bona part té raó en això, no? Però seria com generar aquest vincle amb l'entorn natural, amb la natura que som. Això és el que hem de regenerar, no? I que no tenim, i que a les ciutats molts cops no vius, no? Recordo primers de tardor, baixava del Pallars també, amb una tardor ja totalment canviada de colors, i arribava a Barcelona, allò que diem, no? I ni es notava això, vull dir, això també ens desvincula dels cicles naturals, no? De percebre molt més, no? Aquest vincle, torno a dir, amb la natura que som, no? Ens ha desnaturalitzat totalment, sí. Bueno, heu dit moltes coses, ara apuntava, no? Salut, justícia, medi ambient, desigualtat, gestió democràtica. En aquest cicle que avui incloem hem intentat parlar dels nusos de la democràcia, han estat 8 sessions, alguns ens heu acompanyat a moltes d'elles, d'altres us agraïm que hagueu vingut avui, sobretot agraïm avui a l'Oriol i a la Vanessa que ens hagin acompanyat. Des de l'Observatori Social, des de la Fundació Ernest Lluch, us estem molt agraïts. Tanquem el cicle, han estat 8 sessions. Moltes gràcies per assistir-hi i esperem que fins l'any que ve hi puguem ser tots una altra vegada. Oriol i Vanessa, moltes gràcies per ser-hi avui. Gràcies a vosaltres.